L'obra musical d'en Pere i en Llop de l'any 1936 i del compositor Sergei Prokofiev. Esperem que us agradi. Escolteu bé, heus aquí la història d'en Pere i en Llop. Una història que us l'explicarem amb música mitjançant els instruments de l'orquestra. Com? Doncs ben senzill. Cada personatge de la història serà representat per un instrument diferent que interpretarà una senzilla frase musical fàcil de retenir. I així podreu reconèixer sense dubtar l'ocell, l'ànec, el gat, l'avi, els caçadors i, naturalment, en Pere i en Llop. Fem una prova. Per exemple, l'ocell, amic d'en Pere, serà la flauta, lleugera i que refina. El malaurat ànec, l'oboè melangiós. I el gat amb potes de vellut, el dolç clarinet. Pel que fa a l'avi que remuga sempre amb la seva llarga barba, serà el pagot. Seran els tres corns severs i amenaçadors. Però ens hem descuidat del petit Pere, el nostre heroi, alegre i decidit, interpretat pels instruments de corda de l'orquestra. Els caçadors que ronden pel bosc a trets de fusell, les timbales i el pombo. Heu detingut, doncs, tots els personatges? En Pere i en Llop, l'ocell, l'ànec, el gat, l'avi i els caçadors. Qui és? Thank you.
damunt la branca més alta d'un gran arbre, hi havia un petit ocell, a l'intempera. Tot és tranquil per aquí, li digué refilant alegrement. Arriba tot seguit amb el bec en l'aire, content que en Pere no hagués tancat la porta del jardí, i aprofitar per capbussar-se dins l'estany que hi havia enmig del prat. En adonar-se de l'ànec, l'ocell voleia fins a posar-se damunt d'herba, molt a prop d'ell. Però quina mena d'ocell ets tu que no saps volar? Li digué aixecant-li les seves ales. I l'ànec li respongué. Quina mena d'ocell ets tu, que no saps nedar? I es capbussà dins l'estany. Van discutir i discutir sense parar, l'ànec nedant a l'estany i l'ocell fent saltirons al seu voltant. De cop i volta, alguna cosa tragué l'atenció d'en Pere. Era el gat, que s'apropava silenciós i amaguat. El gat es deia, l'ocell està ocupat tot discutint, em faré l'esmorzar. I furtivament, molt a poc, s'hi anava acostant amb les seves potes de vellut. Atenció, finalment! I l'ocell
consell d'una rabonada es posava al de l'arbre. Mentre des del mig de l'estany, l'Anna, que es balotava el gat amb quacs, quacs, indignat. El gat rondava al voltant de l'arbre i es deia... Mala pena d'aquell pat tan amunt. Quan hi arribi, l'ocell no m'ha volat. De sobte aparegué l'avi d'en Pere. Estava molt enfadat perquè en Pere s'havia endinsat en el pat. L'indret és perillós. I si un llop sortís del bosc, què faries? En Pere no va fer cap cas de les paraules del seu avi i li respongué que els nois grans com ell no tenen por dels llops. Agafant Pere pel braç, se l'emportà a casa i tancà amb clau la porta del jardí. Just en Pere se n'hagué anat, un gran llop gris sortí del bosc. Un llamp, el gat s'enfilà a dalt de l'arbre. L'Anna, que es precipità fora de l'estany, clacant desesperat. Però malgrat tots els seus esforços, el llop corria més de pressa.
s'hi anava apropant, cada cop més a prop, més a prop, més a prop. Ja gairebé el té. L'atrapa i se l'empassa de cop. I ara, heus aquí com anaven les coses. El gat ha arrapat al damunt d'una branca. L'ocell, al damunt d'una altra. A una bona distància del gat, per descomptat. Mentrestant, una antera, darrere la porta del jardí, observava tot el que passava, sense el més mínim temor. Corregué cap a la casa, prengué una corda ben forta i grimpà dalt del mur. Una de les branques de l'arbre al voltant del qual rotava el llum, en Pere es penjà de la branca i aconseguí enfilar-se dalt de l'arbre. Aleshores, en Pere digué a l'ocell: voleteja al voltant del cap del llop, però vés en compte que no t'atrapi. Amb les seves ales, l'ocell gairebé fregava els mòduls del llop, que saltava enfurismat darrere seu per devorar-lo. Com s'enfumia l'ocell del llop! I com es desesperava el llop per atrapar-lo! Però...
Però l'ocell volava amb molta agilitat i els esforços del llop eren del tot inútils. Mentrestant, en Pere va fent la corda un nus escorredor i el feu baixar molt lentament. Enganxant lloc per la cua i estirar amb totes les seves forces. Això, en sentir-se atrapat, es posà a fer batzegades salvatges per intentar alliberar-se. Extrem de la corda l'arbre, i les estrebades que feia el llop li estrenyien encara més la cua amb el nus escorredor. Sortiren pel bosc. Seguien les petjades del llop i disparaven trets de fusell. Des de dalt de l'arbre. No dispareu! L'ocell i jo ja hem atrapat el llop! Ajudeu-nos a portar-lo a un zoològic! La marxa triomfal. En Pere, al davant. Thank you.
l'avi i el gat. L'avi empipat remugava tot dient: sí, sí, però si en Pere no hagués caçat el llop, què hauria passat? Seva confraria, el llop se l'havien passat viu.